Bueno, bon dia a tothom. En primer lloc, agrair a la direcció del meu Institut de Recerca el confiar en mi per representar la meva institució en aquestes terceres jornades de recerca de l'ICS. Nosaltres som un grup relativament petit, està aquí representat en aquesta fotografia, som una barreja de bàsics i clínics, bàsicament que venim de la clínica. Estem treballant en l'edifici ara anomenat Mediterrània de l'Institut de Recerca, el primer pis, laboratori 118, i la nostra accessibilitat a la unitat de científico-tècnica de suport crec que ens està permetent en els últims anys desenvolupar una recerca de qualitat. De fet, el nostre grup, a part de pertany a l'àrea 2 de l'Institut de Recerca, és un grup consolidat per la Generalitat de Catalunya, formem part del CIBER de Diabetes de Malalties de diabetis i malalties metabòliques associades i som grup assessor de la RECAVA, de la Red de Malalties Cardiovasculars. Evidentment, una de les nostres principals línies de recerca, i per això és el tema que hi he escollit, és l'estudi de la fisiopatologia de la retinopatia diabètica. Com tots sabeu, la retinopatia diabètica és la principal causa de ceguesa i disminució de l'agudesa visual en la població d'edat laboral en el món occidental. Però potser un concepte menys conegut és el fet de que la retinopatia diabètica és un factor de risc extremadament important de malaltia cardiovascular. Enrigueu-vos-en de la potència del colesterol i de la hipertensió. És molt més potent la presència de retinopatia diabètica. Tant el que fa la malaltia coronària isquèmica com l'accident vascular cerebral, mortalitat cardiovascular i insuficiència cardíaca. Per tant, a ningú se li escapa que tot el que sigui millorar la retinopatia diabètica serà un problema sanitari de primera magnitud o tindrà repercussions importants. Què fem avui en dia tractant la retinopatia diabètica? Home, el que fem és intentar que els malalts tinguin un bon control de la glucèmia i de la pressió arterial. El que passa és que els objectius són difícils de complir en molts dels casos i la malaltia es desenvolupa. D'altra banda, quan la malaltia està desenvolupada, tenim la fotoretinocoagulació amb làser. El que passa és que aquest tractament s'indica en estadis bastant avançats de la malaltia, no està exempta d'efectes secundaris i és un tractament, jo m'atreviria per resumir, perquè no tinc temps, barroer. També és un fracàs del sistema sanitari la cirurgia vitreoretiniana, on ja estem tractant malalts pràcticament cecs, fracàs en més del 30% dels casos, és cara i necessita un equip altament sofisticat d'especialistes en oftalmologia. Per tant, estareu amb mi d'acord que és fonamental descobrir nous tractaments basats en la fisiopatologia de la malaltia. De fet, en els últims anys ja s'estan administrant injeccions intravítries de corticosteroides ja fa temps, però sobretot més recentment de teràpia anti-VEGF, però així tot s'administren en estadis molt avançats de la malaltia. Per tant, a part de conèixer la fisiopatologia per implementar tractaments en fase més precoç, és precisament això, necessitem tractaments en estadis molt inicials. En aquesta diapositiva hem intentat resumir la fisiopatologia de la retinopatia diabètica perquè no esteu tan acostumats amb el tema, però bàsicament el més important és que hi ha un període de com a mínim 5 anys on la glucèmia elevada i totes les vies que desencadenen la pròpia hiperglucèmia desenvolupen l'anomenada retinopatia diabètica no proliferativa, caracteritzada per microneurismes, exudats durs i microhemorràgies. I a partir d'aquí la malaltia pot seguir dos vies que no són excloents, poden solapar-se una amb l'altra. Un és cap a l'edema macular clínicament significatiu, on l'event fisiopatològic fonamental és la disrupció de la barrera hematorretiniana, una mica el que parlava abans el doctor Dávalos del cervell, igual passant aquí. I l'altre és cap a l'oclusió capilar, que genera una severa situació d'hipòxia i produeix finalment la neovascularització, sangrat i ceguesa. Això és més freqüent en la diabetis tipus 2 i aquesta via és més freqüent en la diabetis tipus 1. Nosaltres, en els darrers anys, hem utilitzat l'humor vitri que extraiem de la vitrectomia dels malalts diabètics que s'operen, les membranes epiretinianes i també hem utilitzat els ulls procedents de donants multiorgànics o de còrnia, per tal d'estudiar tant els mecanismes involucrats en la fisiopatologia de l'edema macular com la retinopatia diabètica proliferativa. Eh,
Hem estudiat molts factors, factors angiogènics, factors antiangiogènics, citoquines proinflamatòries, etc, etc. Això ha donat una producció científica rellevant, que no entraré, però potser del que estem més orgullosos és de que els revisors internacionals ens han validat un model pel qual podem utilitzar l'humor vitri com a font d'investigar els encoteixements que estan passant a la retina. Tampoc puc estendre'm per qüestió de temps en quin és aquest model, però i el que m'agradaria centrar la xerrada en els propers minuts és en un concepte que estem desenvolupant en els propers anys, en els darrers anys i que podem desenvolupar en els propers, que és el fet, i lligant amb la precocitat que tenim que intervenir a la malaltia, és el concepte de que abans de que hi hagi qualsevol alteració microvascular, que recordem que la retinopatia diabètica és una microangiopatia de la retina, el que es produeix en la retinopatia diabètica és una neurodegeneració. Podríem dir que la retinopatia diabètica és una, comença sent una neuropatia degenerativa. Això és un concepte que estem treballant i que estem tirant del carro d'aquesta idea, com veureu en els següents minuts. Quina evidència tenim d'això? Doncs tenim una evidència palmària, diria jo. No? Tenim l'evidència que cadàvers que es van morir un any abans d'haver-li fet un fons d'ull que era normal, tenien apoptosi i tenien activació glial. L'activació glial és aquests pseudòpots, aquestes prolongacions, que inflamació de la glia, de les cèl·lules tambules de la retina, que és pràcticament patognomònic de la retinopatia diabètica. I això, insisteixo, això passa abans de que hi hagi cap alteració microvascular. Això ha estat publicat, evidentment. I per què passa això? Ara estem investigant el per què passa això. Doncs passa perquè hi ha una sèrie de factors que estan disminuïts en la seva secreció per part de la retina i que són fonamentals com a factors neuroprotectors. Per tant, quan baixen es produeix aquesta neurodegeneració. Començarem per la somatostatina. La somatostatina és una proteïna que se sintetitza a la retina, també, a part del cervell i en el tracte digestiu, igual que els seus receptors, té una acció neuroprotectora i antiangiogènica i es deia, en animals d'experimentació, que sintetitzava fonamentalment per unes cèl·lules que es deien cèl·lules amacrines. Nosaltres hem vist en l'humor vitri dels pacients diabètics que existeix un dèficit de somatostatina, aquesta és la somatostatina que tenim les persones no diabètiques, són uns nivells en l'humor vitri iguals que els que en l'líquid cefalorraquidi. La principal variant molecular del dèficit aquest no és la somatostatina 28 sinó la somatostatina 14, i una cosa important és que aquest dèficit de somatostatina existeix ja a l'edema macular diabètic, no tan sols a la retinopatia proliferativa, per tant estan en estadios inicials de la malaltia on no hi ha ni tan sols hipòxia. Bé, aquí tenim l'expressió de somatostatina en la retina, aquest és el control, és un cervell, aquí l'expressió en epiteli pigmentari de retina d'una persona no diabètica, veieu que és el mateix intensitat, això és l'expressió en neuroretina i això és l'expressió en un subjecte diabètic, on hi ha un dèficit clar, aquí per la Real Time PCR, com es veu, un dèficit clar de síntesi de somatostatina, però el principal lloc on es sintetitza la somatostatina no són les cèl·lules amacrines, sinó que és l'epiteli pigmentari de la retina, com veieu aquí. I aquí ho veieu més clar, en vermell, l'expressió de somatostatina a l'epiteli pigmentari de la retina i no tant a les cèl·lules amacrines. Aquí veiem com hi ha un dèficit d'expressió de somatostatina en un ull diabètic i el més important, que quan hi ha dèficit de somatostatina augmenta l'apoptosi i l'activació glial. També vam veure que una variant molecular de la somatostatina, però que sintetitza de fet amb un altre gen, la cortistatina, li passava exactament el mateix. I el tercer element involucrat amb la neurodegeneració de retina el vam trobar a través d'un anàlisi proteòmic on comparàvem humor vitri de pacients diabètics i no diabètics. Vam veure que hi havia una sèrie de proteïnes hiperexpressades en el vitri dels pacients diabètics i unes altres que estaven disminuïdes, i ens va interessar molt l'interfotoreceptor o interstitial retinal binding protein. Aquesta és una proteïna que se sintetitza en els cons i els bastons, se localitza en aquest espai d'interfotoreceptors i és essencial per cicle visual i per la supervivència dels fotoreceptors. És a dir, que quan no hi ha aquesta proteïna, els fotoreceptors entren en apoptosi. De fet, hem vist doncs, que aquesta proteïna està disminuïda tant en la retinopatia proliferativa com en la retinopatia no proliferativa dels efectes diabètics en l'humor vitri i també un dèficit de síntesi clar a la retina dels pacients diabètics.
Aquí ho veieu, com que, a més, quan hi ha un dèficit de IRBP, el que es produeix també és un augment dels signes de neurodegeneració. L'altre factor que hem estudiat és l'eritropoietina. L'eritropoietina, direu, home, l'eritropoietina què té a veure amb la retina? Home, l'eritropoietina, com sabeu, és un factor eritropoietic, evidentment, però també és un factor neuroprotector, tant de cervell com de retina, i s'havia demostrat la seva existència a la retina fetal, però mai s'havia investigat si això existia a la retina humana. Va ser el primer grup que ho vàrem demostrar. Vam demostrar que hi havia un control d'eritropoietina positiu, que és un cervell. Això és pàncreas, no hi ha expressió d'eritropoietina.